La memòria d'un país. La història de Catalunya animada. Desfeta i represa, del 1940 al 1980. La derrota republicana a la Guerra Civil va tenir unes conseqüències devastadores per a Catalunya. La dictadura franquista, d'ideologia feixista i ultracatòlica, va iniciar una duríssima repressió contra tots els moviments d'esquerres, republicans i catalanistes. El president de la Generalitat, Lluís Companys, va ser afusellat. Totes les institucions catalanes van ser desmantellades i la llengua prohibida. L'hivern de 1939, mig milió de persones van fugir a l'exili i només a Catalunya es calcula varen ser-ne afusellades unes 4.000. Una part de la població exiliada va integrar-se a la resistència francesa contra l'ocupació alemanya i vora 10.000 van anar a raure als camps de concentració nazis. L'autarquia imposada pel règim va aïllar i ofegar el país econòmicament. Amb el racionament forçat de productes bàsics, la població es va veure forçada al mercat negre i a l'astraperlo per sobreviure. El franquisme va impactar tots els àmbits de la vida, també l'escola, on qualsevol rastre de la República va ser substituït per la doctrina de la falange. Després de 20 anys de postguerra, el Pla Nacional d'Estabilització Econòmica de 1959 va suposar la fi de l'autarquia i va significar l'inici d'una època de creixement econòmic durant els anys 60. Catalunya va viure un creixement sense precedents, amb la construcció de noves fàbriques, l'arribada de centenars de milers de persones procedents d'altres llocs d'Espanya i l'eclosió del boom turístic. En l'àmbit domèstic, la irrupció dels 600, la rentadora, la nevera i la televisió van marcar un punt d'inflexió en la vida quotidiana. Des de l'inici de la dictadura, es va vestir en clandestinitat una força d'oposició. La lluita armada dels maquis i les guerrilles urbanes de la primera etapa, la constitució de la lluita política des de l'exili de la mà del PSUC i el Front Nacional de Catalunya, entre d'altres, que organitzaven actes de resistència a l'interior del país i la recuperació del moviment obrer clandestí. Ja en els anys 70, els estudiants, els sindicats i els moviments veïnals van liderar la nova onada de protestes i reivindicacions, entre les quals la primera onada feminista, on dones d'orígens molt diversos van iniciar la primera revolució sexual i de gènere. A Catalunya, artistes, intel·lectuals i associacions treballaven per mantenir vives la llengua i la cultura. Òmnium Cultural, Rafael Dalmau Editor, Joan Miró, Salvador Espriu, Jaume Fuster, Joan Brossa, Mercè Rodoreda, Maria Aurèlia Capmany, Montserrat Roig, Maria del Mar Bonet, Lluís Llach i Raimon. I el 1971, Pau Casals, des de les Nacions Unides, va fer arribar la causa catalana al món sencer. El mateix any es va constituir l'Assemblea de Catalunya, unió de totes les forces antifranquistes al crit de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. La mort de Franco, el 20 de novembre de 1975, va ser un cop letal pel règim, que ja estava en descomposició. Dos dies després, Joan Carles de Borbó, que Franco havia designat com a successor seu, va ser coronat rei d'Espanya. Després de 36 anys, la dictadura es va convertir de cop en monarquia parlamentària. Catalunya va recuperar així la Generalitat, que havia sobreviscut a l'exili en mans dels presidents Josep Irla i Josep Tarradellas, que va tornar a Catalunya com a president provisional a finals del 1977, poc abans que entrés en vigor la nova Constitució espanyola. De cop en monarquia per l'Estatut de Sau el 1980, prèviament retallat pel Congrés a Madrid, Catalunya va ser constituïda com a comunitat autònoma. Les primeres eleccions democràtiques, celebrades el 20 de març de 1980, les va guanyar la coalició de Convergència i Unió i Jordi Pujol va ser elegit president de la Generalitat.